Vos donem la benvinguda a la segona temporada de Llegim a l'Andana, El podcast d'Andana Editorial. un podcast produït per Amàlia Garrigós, Xavier Martínez. en el qual enguany, en aquesta segona temporada, viatjarem per escoles, per instituts, per centres culturals, per a parlar de teatre, Sí, teatre escolar, que és molt important, llibres informatius, llibres sense paraules... i lectura en veu alta, entre altres moltes històries que ens contaran bibliotecaris, llibreteres, xiquets, xiquetes, profes... Tota la comunitat educativa i tota la família que forma part del foment de la lectura. Així que vos contarem bones històries i esperem que estigueu ahí a la White escoltant en les plataformes iVoox, iTunes, Spotify i també en el web d'Andana Editorial. Així que ja sabeu, segona temporada del podcast de Llegim a l'Andana d'Andana Editorial. Un plaer.